a la 50 edició de la Fira del Llibre de València presentant Trencatenebres de Julia Landes, novel·la guanyadora del Premi Andròmina dels Premis d'Octubre 2014. Juli, benvingut, enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Tindré l'octubre, què suposa? Bé, suposa tindre un premi més, un llibre més i una difusió, pues que jo crec que en este cas la novel·la mereix i honora el premi. I el premi honora la novel·la. No sempre passa això. No sempre passa això, però vaja, jo crec que en aquest cas jo estic molt content d'aquesta novel·la. Crec que és un pas endavant molt gran i molt content que l'octubre ho hagi reconegut. El premi més veterà que tenim, sí. I un premi prestigiós com l'octubre. Què conta Trencatenebres? Perquè te centres en un context històric molt determinat del País Valencià. Trencatenebres diríem que vol... vaig a fer un joc de paraules horrorós, però bé, fem-lo. Trenca les tenebres d'una part de la història molt il·luminada però amb molts clarobscurs. Aleshores, té dos parts. Una primera és un gran fresc històric entre l'any 1919 i el 1937 en el País Valencià, època ben convulsa. Aleshores, en la primera part, a partir de les veus de diferents personatges, va construint-se la vida d'aquella gent, en la Ribera sobretot, en una construcció cabidoscòpica, coral, que permet veure la realitat des de molts punts de vista, tant socials com personals. I en la segona part estem ja en plena Guerra Civil i tot això qualla en una trama de novel·la negra, direm en un assassí en sèrie que ja hi ha clavat enmig de la columna de ferro, que és la columna que feren els anarquistes valencians, i diríem que és una novel·la negra que comença a la pàgina 100. Mentrestant, és una novel·la històrica, trencant les fronteres entre els gèneres i buscant el millor de cada cosa. A banda, és una novel·la construïda en monòlegs interiors. Efectivament, i en diàlegs. No hi ha un narrador. Hi ha les veus dels protagonistes que van cada un dient la seua. Molt Faulkner. Bueno, en certa manera. Però diria que també hi ha més diàleg, no està focalitzada només a base de monòlegs interiors. De vegades són escenes, però escenes que conta també un dels protagonistes. I el punt de vista va canviant, és com la càmera. No? Diríem que sí, en tenim una que es mira sempre des del mateix costat. Però diríem que la realitat té molts perfils. I diríem que la construcció de la realitat narrativa es fa també a partir d'aquesta diversitat de perfils, però sempre buscant que això no comporti una complicació gratuïta i innecessària, sinó que siga un enriquiment, i crec que del que estic molt content és d'haver aconseguit que una cosa que aparentment des d'un punt de vista formal pot resultar complicada, a l'hora de llegir fluïsca de manera natural i que el lector es queda enganxat i no se n'adona d'això. Això és el que te permet la novel·la com a gènere. Que efectivament. Has parlat de Gaudí, que el lector s'enganxa, i evidentment una de les finalitats de la novel·la és Gaudí, el plaer de la lectura. Però la lectura mai és innocent, ni l'escriptura mai és innocent. Sempre, per molt que ho intentem, sempre hi ha una certa moralitat. Quina és la moralitat que ha volgut plasmar Julia Landes i que vol que el lector la interprete? Uf, quines idees, quins valors. Déu-n'hi-do, que diríem per allà dalt. Justament els personatges, sobretot els anarquistes, es debaten constantment en una dialèctica ben actual, que és aquella la distància entre els bellíssims principis teòrics i la malaurada, desgraciada o benvinguda i obstinada resistència que ofereix la realitat del dia a dia. Aleshores, diríem que més que la moralitat de buscar
una resposta a això. Una dialèctica. El que busque jo és enfrontar al lector a aquest dilema, dilema universal. No hi ha una resposta moral concreta, això sí, sí que va allà. Ho ofereixen els salvapàtries i els profetes. Però jo sóc un narrador, no sóc un salvapàtries ni un profeta. I el que vull, en tot cas, és posar la nafra, el dit en la nafra d'allà, de les certeses absolutes. De fet, la mateixa estructura coral ve per allà, el narrador omniscient. Uf! No hi ha narrador omniscient, no hi ha veritat absoluta, hi ha un dilema davant del qual de vegades tampoc no hi ha una única resposta. Mm. I en la literatura, si no hi ha dialèctica, s'acabaria. S'acabaria. És com, esdevé sermó. Mira, en la història de la literatura... Diuen, dos vegades bo, que és bobo. Dos vegades... Juli, en aquesta és una novel·la històrica, però no apareix un personatge que sol aparèixer en les teues novel·les, com és el Miquel O'Malley. Tornarà Miquel O'Malley pronte? Pues és possible, no ho sé, jo pensava que no tornaria. Però el tens per casa, i, no? I ja he fet tres novel·les sobre Miquel O'Malley. Per al qui no ho sàpiga, la primera va ser El crepúsculo dels afortunats, on hi havia molt de corrupte solt, esperem que no continuen sols massa temps, encara ho estan. En Crònica Negra reapareixia un Miquel O'Malley més jove, i en La mirada del cocodril, que era més recent, a banda de matar algun polític, també hi havia una excursió per Àfrica, jo li dic l'exòtica. I uns cocodrils. I Miquel O'Malley, pues, pot ser torne. No ho sé, de moment estic descansant. Miquel O'Malley i de... Bueno, Trencatenebres també era un deute pendent, perquè el meu primer llibre va ser Àcrates, que era un conjunt de relats sobre els anarquistes de la guerra i de la postguerra, sobretot. Maquis del Pirineu, i jo volia clavar allà un relat sobre els anarquistes valencians, perquè és molt més famosa la columna d'Urruti que no la columna de ferro. Quan venen a ser equivalents, i fins i tot en el pes de la mitologia anarquista, bé, d'Urruti és el gran mite, però els últims anarquistes que es mantingueren fidels als principis i maleïts també, però és que no eren anarquistes, van ser la columna de ferro, que va resistir a la militarització fins a l'últim moment. No em va eixir en aquell moment, em vaig ser incapaç, vaig fer moltes provatures allà en la presó de Sant Miquel dels Reis quan alliberaren els presos, dic, així hi ha material literari. Però no vaig ser capaç. Al cap dels anys, així no un conte, una novel·la completa i, clar, pues en Miquel O'Malley, pues si m'he de repetir no faré res. Si crec que hi ha alguna cosa nova a aportar... Com a creador, en el moment que sí. Necessites traure a Miquel O'Malley, Miquel O'Malley tornarà. Tornarà. Se m'imposarà. De moment se quedem en Trencatenebres. Sí. Juli, un plaer parlar amb tu, un plaer sobretot per portar-nos este bocí de la història del País Valencià tan concret, per reivindicar un moment d'història i sobretot, per portar la dialèctica al lector. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.